Potenciar la cultura als barris o també en el centre de la ciutat passa per tenir una bona estratègia cultural, però sobretot passa per tenir molt clar que no tot es pot fer des de l'Ajuntament, sinó que s'ha de fer conjuntament amb la ciutadania. No? En aquest sentit, doncs, Sant Cugat compta amb un nombre important d'associacions que ens ajuden justament a desenvolupar aquesta cultura, a compartir-la, i passa, doncs, evidentment, que no només es faci a la zona centre, sinó que també tinguem la mirada singular que té cadascun dels barris de la nostra ciutat. Amb el sindicat de llogateres ens hi hem reunit diverses vegades. De fet, va ser de les primeres reunions que jo vaig fer com a alcaldessa. Amb alguns temes, doncs, ens hem posat d'acord, amb d'altres, doncs, hi ha discrepàncies. Això és bo. El que és més important és que siguem capaços i capaces de continuar establint una mesa de diàleg. Les primeres mesures que jo faré com a alcaldessa, doncs, serà continuar amb la política d'habitatge que hem tingut durant aquests 32 anys o durant 30 anys de Promusa, però amb una ferma convicció de que l'habitatge públic que hem de fer ha de ser cap al lloguer. Aquesta és una reorientació que jo valoro molt positiva, i també, evidentment, doncs, iniciar projectes i continuar amb projectes relacionats amb cooperatives i també cohabitatge. Bé, la pobresa energètica, com sabeu, és un aspecte que des dels ajuntaments el que podem fer és instar a qui pertoca que no talli la llum o que no talli el consum de l'aigua, de l'energia, en definitiva, i en aquest sentit hi continuarem treballant, i també, doncs, ajudar mitjançant, doncs, els nostres pressupostos a que la gent no hagi de marxar de casa seva o no hagi de patir una situació de dificultat, no, a casa seva, justament per aquest consum de tipus energètic. En aquest sentit, els ajuts són molts i els continuarem preservant, i si cal, doncs, cal ampliant. Jo vull recordar també que com a ajuntaments el que ens pertoca és també fer pinya, perquè, doncs, totes les legislacions que des del nostre Parlament català es tirin endavant, doncs, no siguin d'alguna manera escapçades i retallades pel govern de l'Estat. Des de Junts per Sant Cugat i com a alcaldessa i alcaldable sempre diem que el que volem és un equilibri entre el necessari descans dels veïns i les veïnes i també, doncs, el necessari espai d'oci i moments de diversió, no? I de cultura, també amb concerts que ha de tenir la nostra ciutat. Tenim establert, doncs, un mapa, diguéssim, d'espais on les nostres entitats o les diferents activitats, en aquest cas de concerts, es puguin desenvolupar, i el que volem és que puguin fer-se atenent aquests equilibris, i això passa necessàriament per una rotació i amb el compliment també de la normativa acústica. Si sortim escollits, continuarem treballant amb les colònies com ho hem fet fins ara, i si tenim marge de millora, atendrem a la ciutadania i a les seves peticions, i també a la taula, en aquest cas, de pensionistes que ens fa aquesta petició, per poder millorar en aquest aspecte. En relació al tema de, diguéssim, de benestar animal, jo vull recordar que ja tenim un pressupost aprovat de 200.000 euros i també ja des de fa, doncs, d'una manera molt recent, un espai reservat per reconstruir, doncs, aquest refugi d'animals, que també inclou, evidentment, doncs, el tema dels gats, i que va molt més enllà que diguéssim, acollir els animals. És un espai on ens emmirallarem en projectes que s'estan desenvolupant al nord d'Europa i que inclouen, doncs, voluntariat i també una part pedagògica i de civisme.